4 manuals, 120 pàgines i un onboarding de 5 minuts. La Maria entra a suport i el primer que rep és un munt de PDFs, wikis i enllaços. No és falta de ganes, és excés d'informació. Els manuals llargs haurien de servir per consultar, no per començar. El primer dia no cal saber-ho tot, cal fer 5 coses bé. Així que podem aplicar els 5 passos en 5 minuts. Primer, definim les 5 accions de les primeres 48 hores. Segon, dels manuals n'extraiem el mínim viable, els inputs i passos més importants, exemples i errors comuns. I, sobretot, a qui ha de preguntar. Tercer, ho convertim en una miniguia amb passos concrets i captures. Quart, deixem les ampliacions d'informació a demanda, amb enllaços als capítols més llargs. I 5, la prova de foc amb una persona nova. Pot fer aquestes accions en menys de 10 minuts? Si és així, perfecte. Si no, refinem. El resultat, una arrencada amb més seguretat, menys preguntes repetides i els manuals es queden com a fonts d'informació, no com a barrera. I a tu, t'hagués agradat tenir aquestes eines per fer el teu onboarding? T'escolto els comentaris.